Me demanau molt de pits que utilitzam oli d'oliva o oli de girassol. I en quin cas us utilitzar, sol d'oliva o sol de girassol? Jo sempre vos diré el mateix. Si voleu que intervengui aquest greix, que és indispensable en moltes de recetes, per exemple, un aioli, una maonesa, una vinagreta, un sofrit, si li voleu donar protagonisme als ingredients que intervenen dins aquest aioli de poma, per exemple, o aquesta maonesa de taronja, per exemple, jo sempre posaria oli de girassol. L'oli de girassol intervé la recepta, que és indispensable, però donarà, quedarà un segon terme i donarà protagonisme als ingredients que li fiqueu a dins. Si voleu fer qualque vinagreta on voleu resaltar aquests ingredients principals i que l'oli intervengui en manco possible, poseu oli de girassol. I, per exemple, dins aquests sofrits o dins aquests que hi ha molt especiats, oli de girassol, per exemple, un curri. I això aportarà aquest greix indispensable en aquestes receptes, però no llevarà protagonisme en els altres ingredients. Si voleu fer aquests sofrits més mediterranis, aquesta cuina més casolana, aquests aromes de sol i d'oliva, doncs jo posaria oli d'oliva verge en aquest cas, per fer aquests sofrits que d'un pot de porro, ceba, d'almatiguetes, aquestes salses de domàtiga, espectaculars, oli d'oliva verge. Per fregir, l'ho dit, per fregir, jo utilitzaria econòmicament sol i girassol, però no renunciaria a posar oli d'oliva. Per això jo el que faig és el següent, posar oli de girassol a un 50 o un 75% i la resta d'oli d'oliva verge o d'oli d'oliva suau. Llavors, la fritura ens sortirà més econòmica posant oli de girassol, però també tindrem aquest aroma de sol i d'oliva. Llavors, considerem una fritura aromàtica i econòmica. I això, bàsicament, seria com utilitzar aquests olis. També podeu combinar aquests greixos en diferents greixos, també. Jo molt de pits per saltejar, per marcar, pos oli d'oliva verge o oli de girassol, mesclat amb altres greixos, ja sigui saïm o mantega. I també li dona un altre toc. Sempre se poden combinar diferents greixos. I això ens dona pues, una riquesa de sabors a la nostra cuina total. I aquí tenim l'explicació per què posar una cosa o una altra, oli d'oliva verge, oli d'oliva suau i oli de girassol.